El pilar fonamental bàsic del treball cooperatiu és la cohesió del grup classe. És el pilar en el que es fonamenta que després tot funcioni correctament. Per tant, el que és molt important quan es treballa cooperativament és que al principi del procés es dediqui molt espai a treballar dinàmiques de cohesió. Dinàmiques de cohesió que ens permetran que l'alumne interaccionin, que cadascú pugui aportar coses més personals del seu dia a dia, que entre ells sàpiguen la importància de participar, de respondre el que diuen els altres, la importància de treballar en equip, la importància d'acceptar les opinions dels altres. Si tota aquesta part de cohesió, de coneixement amb el grup classe es fa molt bé, ells tenen la sensació que formen part d'un col·lectiu. El treball en equip ens dona a les estructures un rigor de tal manera que tothom tingui una part de reflexió individual i aquesta part de reflexió individual la pugui aportar el seu coneixement en el bé de l'equip. Per tant, individualment ja està pensant en com resoldre aquella tasca, però la posa pel bé de l'equip perquè tot l'equip pugui arribar a l'objectiu final. És a dir, en el treball en equip, cada un dels nostres alumnes ha d'assumir unes responsabilitats, ha d'assumir uns càrrecs que ha de posar al bé de l'equip. Aquí ens assegurem que cadascú tingui molt clar quin és el seu rol perquè l'equip pugui assolir els seus objectius. Un cop tota aquesta part de treball cooperatiu la tenim ja molt assentada i molt treballada amb l'alumnat, tenim un dels pilars del Sumem encarats. Ara cal el segon pilar, que és la interdisciplinarietat a l'aula. Per tant, ajuntant els dos pilars podem començar ja a treballar el que anomenem el Sumem.